València està canviant. Vol ser una ciutat amable i respectuosa per a la gent, amb més i menys. Això s'aconseguirà mitjançant 3 objectius bàsics. Canviar el model de mobilitat. De tindre el cotxe d'amo i senyor dels carrers a un altre model on es puga combinar el bus amb la bicicleta o anar a peu. Pacificació de la zona centre. Descongestionar de trànsit el casc històric per protegir i gaudir millor els nostres monuments. Augmentar el número de passatgers. Fer del bus una opció prioritària i atractiva per a les persones per davant del cotxe. I quin paper tindrà l'MT en tot este canvi? Doncs a través d'una millora del servici fent-lo més ràpid i còmode per a l'usuari, aprofitant la facilitat dels transbords per fer més eficaços els desplaçaments. Per això s'instal·laran intercanviadors en punts de la ciutat que facilitaran la connexió amb més línies de l'MT i altres mitjans de transport. Una altra manera d'optimitzar el servici serà la reordenació de les línies, canviant alguns recorreguts embolicats per d'altres més lògics, basats en línies circulars, connectades amb altres radials, sense pegar tantes voltes. En definitiva, aconseguir que el transport públic siga la millor opció per a totes i tots i així gaudir d'una ciutat més propera, segura i sostenible.